tia, perdó, que m'he perdut una mica. Arribo ara en res, vale? Fins ara, un petonet. Com van els nervis? Ja domines l'idioma? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Yo me voy a estudiar a Francia. A França? Que asco, tia, et tornaràs una gavatxa. Abans que has parlat al Dani i així. Què? Res, aquest matí m'ha trucat. Tia, ja li vas dir que ho deixàveu, tu ara no has de fer res. Este fin de te va a ir de puta madre, ya verás. Raquel, una cosa. No, sí, ja sé què em diràs. Per què m'has amagat? No ho entens, tia, que t'has quedat la puta boca i no m'has dit res, tia. Doncs vés-te'n de festa, si vols, jo me'n vaig a dormir. No, deixa'm! Que és l'últim cap de setmana que passarem juntes, que se suposa que som millors amigues. No, una millor amiga no faria mai això.